Hola, benvinguts i benvingudes a aquest curs de psicotècnics online per preparar les oposicions de Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana de Barcelona i les diferents policies locals. Abans de presentar-vos el curs, volia agrair-vos la confiança depositada en nosaltres i dir-vos que treballem molt dur per intentar donar-vos eines que us ajudin a aconseguir els vostres somnis. Esperem que aquest curs us sigui de molta ajuda i que tingueu moltíssima sort. I un cop dit això, us explico. Hem preparat aquest curs per ajudar-vos i acompanyar-vos des de l'inici, que serà avui, fins al dia de l'examen. Aquest serà un curs llarg, on començarem des de zero, des d'un nivell molt baix i a poc anirem afegint dificultat per aconseguir un bon nivell de psicotècnics i molta agilitat per afrontar el dia de les proves amb tota la seguretat possible. El curs està dedicat a tots els opositors a policia, indistintament del nivell que tingueu, perquè com ja he dit, començarem des de zero i a poc augmentarem la dificultat. Però què ens trobarem al curs de psicotècnics? Doncs bé, aquest curs està format per diferents parts. Després d'aquesta introducció, us trobareu diferents vídeos on comentarem una sèrie de consells per afrontar les proves, tant a nivell general com de psicotècnics, i també sobre com estudiar els psicotècnics. Després presentarem les proves i parlarem una mica de què ens podem trobar el dia de l'examen. Entenc que molts de vosaltres ja coneixeu les proves, però farem una presentació per la gent que comença, perquè com ja he explicat, comencem des de zero. Després d'això, entrarem ja en matèria i començarem a practicar. Anireu trobant sessions i a cada sessió trobareu vídeos explicatius i exercicis de diferents tipus de psicotècnics per fer online. També hi haurà un extra d'exercicis que us podreu descarregar. Aquest extra no és obligatori perquè és un extra, però evidentment és molt recomanable que ho feu per guanyar agilitat. No us espanteu perquè la sessió 1 serà molt bàsica, ja us aviso. Però no volem deixar ningú enrere i sessió a sessió anirem pujant la dificultat. També anirem fent simulacres, perquè us aneu posant a prova a mesura que avancem. A més del material del que ja disposem, treballarem amb psicotècnics oficials i proves utilitzades en anys anteriors. Per acabar, recordar-vos que tindreu l'opció de preguntar-me els dubtes que vagin sorgint. I a més tindreu un fòrum on podreu parlar també entre vosaltres. Com he comentat al començament, espero que aquest curs us sigui de molta ajuda. Comencem!